discutir. Quants mesos ho podem aguantar? Quants mesos sense qüestionar-ho? Però ningú sap la realitat. Lluites secretes per vendre més, especulant amb la nostra salut. La por és la millor eina de control per mantenir-te sense veu, com la nostra societat vol. Confinats a casa i tancats, sense molestar, en silenci callats, ells saben més que tu. No hi ha res a discutir. Quants mesos ho podem aguantar? Els mesos sense qüestionar res, però ningú sap la realitat. Lluites secretes per vendre més, especulant amb la nostra salut. No hi ha res a discutir. Quants mesos ho podem aguantar? Quants mesos sense qüestionar-ho? Però ningú sap la realitat. Lluites secretes per vendre més, especulant amb la nostra salut. La por és la millor eina de control per mantenir-te sense veu, com la nostra societat vol. Per mantenir-te sense veu, com la nostra societat vol. Lluites secretes per vendre més, especulant amb la nostra salut. La por és la millor eina de control per mantenir-te sense veu, com la nostra societat vol. Quanta pressió podem aguantar? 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 Especulant amb la nostra salut. La por és la millor eina de control per mantenir-te sense veu, com la nostra salut.